Morenot Aquaculture és una empresa amb seu a Noruega. Va començar fa gairebé 100 anys, dedicats a tot el que són els aparells de pesca, tot el que són els materials que es necessiten per una piscifactoria en el mar, en el món de l'aqüicultura. Des d'Alta Guarda, des d'aquí a Amposta, a Terres de l'Ebre, el que ens dediquem és a muntar tots els materials que una granja necessita per tal d'operar la seva producció. A part de les xarxes, fem el manteniment de les mateixes també. Quan surten del mar, venen aquí, les rentem, les desinfectem, les reparem i els fem el tractament antifouling. El programa SG900, de formació experta i presa de decisions en PIME, és un programa innovador, és un programa de reconeixement internacional i és un programa realment que permet la conciliació amb les obligacions i responsabilitats professionals, familiars, amb aquest àmbit formatiu. Nosaltres vàrem prendre la decisió de realitzar aquesta formació, concretament, en el meu cas, a través de la SG900, com a formació acreditada a nivell internacional i formació certificada per una entitat independent, bàsicament perquè ens permetia, en aquest cas, a través d'una formació per professional sènior, obtenir una sèrie de coneixements, contrastar la gestió actual que fem a nivell professional. A nivell del programa, els aspectes més innovadors que hem detectat han sigut la metodologia, l'estructura del mateix i, per altra banda, la tercera fase, que és la d'acompanyament professional. A nivell de lo que és la innovació del programa, el que aconseguim és plasmar i incrementar el coneixement en el que és els processos, la gestió dels processos crítics de negoci. D'una manera senzilla i fàcil, aprofundim en el que és la gestió diària dels processos crítics per aconseguir tenir una presa de decisions més adequada. En quant a l'estructura del programa, de la SG900, la primera part és teòrica, combinada amb casos pràctics. En la segona part, la fase de certificació, és com si diguéssim la part pràctica, i acabem amb l'auditoria per part d'una entitat externa a la formativa, de manera de poder aconseguir la certificació final. En quant a la part d'acompanyament professional, estem parlant concretament d'una actualització permanent i constant a partir del moment en què els professionals estem certificats, per tal d'aconseguir tenir una visió global permanentment actualitzada de totes les actuacions, sistemes, normatives que afecten el nostre dia a dia de l'empresa. La meva experiència a l'hora de realitzar el programa realment és una experiència positiva en el sentit de que ens ha permès conciliar la nostra vida professional amb la vida formativa i familiar d'una manera molt còmoda. Realment el programa jo el recomanaria a altres professionals, sèniors en el que és el seu dia a dia, poden complementar perfectament aquesta sistemàtica de treball, aquesta estructuració en la presa de decisions a través d'un sistema creatiu, innovador i de fàcil aplicació. Per tant, jo els animaria.